Doncs bé, el 9 de juny el que faré és un concert en solitari, que és cantautor i guitarra, diguéssim, que és un tipus de format que a mi m'agrada molt perquè, diguéssim, que quan es va en banda, doncs tot ho portem molt quadrat. El repertori, tot molt ordenat, sé el que passarà en cada moment. I en canvi, quan vaig sol amb la guitarra, normalment no faig repertori, fins i tot a vegades. I doncs miro d'anar escollint una mica les cançons en funció de... O sigui, la comunicació amb el públic és més directa, potser. Llavors, clar, les cançons les pots cantar com en aquell moment, les sents. Els tempos els pots fer anar com vols, pots afluixar mitja cançó, tornar a arrencar, les dinàmiques... és una cosa molt més viva. També és molt més cansat, diguéssim, per mi. Jo em canso infinitament més tocant sol que no pas amb músic, no? Perquè amb músic sempre hi ha moments en què la responsabilitat doncs, la pots passar una mica o t'hi pots arrepenjar i descansar algun moment. I en canvi, quan estàs sol, és constantment tu que has d'estar doncs comunicant allò, no? Doncs de moment, reposar una mica, no a nivell de concerts, que això no em suposa, vull dir, això per mi és una festa anar de vol, però sí que a nivell de discos que agafarem una mica un repòs, una mica, i segurament el pròxim que faré serà un disc absolutament sol, probablement, el que té més punts. Després una experiència com la Sant Jordi, que, on som molta gent, que és un espectacle gran, hi ha molta feina i d'això, doncs tinc moltes ganes de fer una cosa molt més despullada, molt més a la línia del que serà el concert aquí a Sant Feliu, no? I fer un disc íntim, però íntim no vol dir tranquil perquè la intimitat pot ser molt intensa, no? I això és el que em vindria de gust, reposar una mica i veure què va sortint, però sempre pensant en un format així petit. També he pensat això així, arreu d'analitzar una mica el que feia. O sigui que no és una actitud premeditada, sinó que és una anàlisi posterior, això de... I em vaig adonar que més o menys el que treballava més o menys anava a partir d'aquests tres pilars. No deixa de ser sorprenent l'interès que a vegades trobes a fora, no? Gent que no entén l'idioma en el que estàs cantant, no? I evidentment el que estem fent és cançó d'autor, la música és important, però la lletra és una part importantíssima del 50%, no? I com que estem acostumats a que si no se'ns entén doncs no té interès, és sorprenent. El que passa que, clar, suposo que sempre que anem a fora, quan ens inviten a tocar fora, és perquè hi ha un interès. I qui ve a escoltar doncs és precisament aquella gent que ja està oberta i que té aquest interès, no? Llavors, doncs això és més normal del que pugui semblar. I sobretot el que és molt sorprenent és que, acostumat, per exemple, quan es fa una actuació a Madrid, on la gent que ve també està oberta i també té interès, però sempre hi ha un fil de tensió en l'aire, no? Com si la gent en el fons s'estés preguntant si això és molt maco, jo tinc molt interès, però com és que ho canta en castellà, oi? No t'ho demanen, hi ha com aquesta cosa. I en canvi, toques a l'Havana, a Cuba, on la gent en castellà no parlant, o a Montevideo, i no notes en absolut això, ningú es pregunta en absolut, ni hi ha aquest tipus de... És sorprenent, això. Esperar-te no me'n canso mai, et vull, només a tu.